Seguim amb una altra sessió. Ja sabeu que en aquest esdeveniment, com amb tots, a part de portar grans estrelles, a portar gent molt important, hem passat també amb professors, gent de les escoles, pastisseres i pastissers consolidats, gent molt mediàtica. El més important de tot és donar sempre visibilitat i molt de carinyo a la gent que comença a treballar en aquest món, perquè ens hem de garantir, sobretot els joves, que la majoria d'aquí ho som, no?, que continuï havent-hi gent jove que faci cuina bona i pastisseria. Molt a prop d'aquí a casa vostra, relativament a prop, i que tenim la sort que cada any hi participen, hi ha l'escola de Villarretiro a Xerta. Sabeu on és Xerta? Sabeu on està l'escola de Villarretiro? Doncs un fort aplaudiment pel professor Nil Aragonès i els alumnes de l'escola de Villarretiro de Xerta. Alguns dels alumnes que ens ensenyaran el que estan preparant i el que estan fent. La formació és molt important, l'ofici és determinant, però el que és molt i molt important és que no perdin l'afició, la il·lusió i, si em permeteu, la trempera, que això és molt important, de cares a la força per seguir en aquest ofici, que no és fàcil, ho sabem, i que necessita dedicació, formació i, sobretot, constància. En Nil, què tal, Nil? Benvingut. Bé, molt bé. Quin equipàs, no? Sí, sí, sí. Equip guanyador total. El Dream Team. Sí, Dream Team. Los Galácticos de Villarretiro. De quins cursos són? Explica'ns una mica el de l'escola, com ho munteu, com us organitzeu. Bé, nosaltres, bàsicament, l'escola Villarretiro, ara mateix disposem de tres cursos, en què es divideixen en Incorpora, que és de la Caixa, el SOC, i després ja estaria ells, que són del màster. Aleshores, el màster de l'escola Villarretiro són 9 mesos intensius, que comencen des de principis de febrer fins a finals de novembre. Aleshores, durant tota aquesta formació, el que es basa sobretot és en que facin unes pràctiques i estiguin constantment en el que és el restaurant d'Estrella Michelin. Aleshores, és una formació que es basa molt, no només en el nivell teòric, també de fer classes, de fer sortides i d'aprenentatge, que diríem més tradicional, sinó que es basa més en que visquin l'experiència d'una manera, d'una escola, del que és una Estrella Michelin, sobretot el més important a nivell organitzatiu, de com gestionar-ho, com gestionar la gent, que també és important, i sobretot també tot el que representa el menú, tècniques culinàries i de més. Aleshores, jo com a professor de pastisseria i que també he estat encarregat de cap de partida de pastisseria, doncs jo he tingut a cada un d'ells a la partida i he pogut ensenyar-los com s'elabora cada una de les elaboracions. Perfecte, no és cap examen, però hem de quedar bé, eh? Ho sabeu, no? Doncs no posarem pressió. La Xeixo Laguer, la Sierra, que està per aquí, l'Adri Martínez, no, una mica d'ambient. Però, el Samuel Saborit, el Charles Millán, la Laia Linares, el Jordi Piqué, Camilo Simón i l'Aleix Espelta. Vinga. Aviam. En el restaurant no surten com un equip de futbol que la gent els aplaudeix, però precisament la nostra feina és que tota aquesta gent que no surt del restaurant, que sabem que estan a dins i que ens donen l'alegria del bon menjar i el bon postre, tinguin visibilitat aquí. Sabem que estan allà, sabem que en Nil els dirigeix, sabem que fan moltes hores i ara veurem que a darrere del restaurant hi ha vida i ells són la vida. Comencem, nois? D'acord, perfecte. Val. Vale. Sí, vas tirando. Aleshores, com una mica introducció a el que seria el restaurant dels menús que tenim al restaurant de l'Estrella Michelin, allà de Villarretiro, començarem parlant de dos menús, sobretot el primer menú, que és el menú homenatge, que és el menú més llarg, i una mica aquest menú és una representació de tota la cronologia de les èpoques que ha passat al Delta de l'Ebre. Aleshores, inspirant-nos sobretot en tots els aliments i tot el que es feia servir a nivell de pastisseria en cada una de les èpoques, ens hem inspirat per fer cada un dels postres. Sobretot seran 5 èpoques, que us l'explicaran ells, ¿vale?, sense ficar pressió, i aleshores una mica començaran des de l'època dels ibers, que se'ls deia ibercabones, fins finalment a l'actualitat. Aleshores, en cada una
de les etapes i dels postres que anem fent, ho aniran explicant cada un dels nois. Finalment, després, en el final de la ponència, parlarem del que és el menú clàssic, que són els postres reinventats que fem servir en el restaurant. És un menú més curt. I aleshores parlarem de postres que una mica hem reinventat i que fem servir sobretot productes de temporada. D'acord? Aleshores, us presento la Laia i el Chechu. ¿Vale? ¿Vale? Que s'encarregaran sobretot de fer el que és la primera seqüència, que són les quatre primeres etapes que va viure una mica el Delta de l'Ebre. Aleshores, ara ja, tot vostre, comenceu explicant, i ara sí que us deixo via lliure. Va. Tenim micro, eh? Sí. Sense pressió. És molt important conèixer també la realitat, eh? És un restaurant amb estrella Michelin, a dins d'aquest restaurant hi ha una escola, el lloc és fantàstic, és un antic xalet espectacular, hi heu d'anar, heu de fer el viatge, amb un servei impecable i sobretot molt de respecte, com us deia ara el Nil, de producte del territori i molt important el Nil també, que cada temporada, cada etapa, sí, es va posant en valor el que és la gastronomia tradicional de les Terres de l'Ebre. Dit això, tot teu. Perfecte. Emplateu aquí, sí. Vale. Bueno, el primer aperitiu dolç és el que correspon als ilercabons, que són els ibers que van estar a les Terres de l'Ebre. I en aquest cas no tenim gaire informació sobre els dolços que tenien, però sí tenim clar que no tenien gaire quantitat, però el dolç que anem a realitzar està composat per formatge, mel i nous. El primer que fem és una crema de recuit de fonteta, que és un formatge fresc bàsicament de cabra, i el que fem és endolcir-lo amb mel. Després, per fer aquest panal de mel, l'estirem en un motlle de silicona que té forma de panal d'abella i el congelem. Un cop congelat, el que fem és desmotllar-lo del motlle i el banyem amb una gelatina de mel torrada. Aquest aperitiu l'acabem amb uns punts de pasta pura de nou. I així representem com el dolç té els tres compostos, el formatge, la mel i la nou. Això seria el més rústic, bàsic, bàsic. I primitiu. Clar, que se suposa que tenien els que estaven aquí. Està clar que sucre no en tenien. Fa quatre dies, no? Sí. Sí. Després continuem amb un altre aperitiu. Bueno, pues ahora pasaremos una transición natural dentro del territorio a lo que son los romanos. Como bien sabéis, aquí era famoso, pues, bueno, desde el 27 antes de Cristo que llegaron y instauraron los Tarraconensis con Tarraco, que es Tarragona como la capital. Y bueno, lo que hemos hecho básicamente es una interpretación de un pan típico que se hacía muy especiados con los romanos. Hemos hecho una versión con una galleta de pasas simulando este pan y lo terminamos, que bueno, lo veréis después, con un helado de especias que termina justo pues encima, justo aquí. Bueno, la base es simplemente para que no se mueva la galleta sí, a la hora de presentar. Sí, aquest truco ja, perquè s'aguanti quan hi ha el servei, perquè després hi ha el servei de sala. Per tant, si no, potser el paquet o la magdalena s'aniria a la taula que no toca. Per tant, Sobretot en esta galleta predomina los tonos de nuez moscada, que es una especie muy, muy común y que utilizaban los romanos en esa época. Y bueno, luego veréis el helado de especias que viene infusionado con especias como laurel, pimienta negra, anís, que eran pues bueno, especias que utilizaban mucho en esa época. Y ahora pasaremos a la siguiente secuencia. Molt bé. Sí, en aquest cas ara continuem amb els sarraïns, que són, bueno, és la invasió musulmana que vam tenir a la península Ibèrica, coneguda com a l'Àndalus, però els sarraïns són els musulmans que van habitar les Terres de l'Ebre. L'aperitiu dolç que anem a representar està basat en dos postres típics representats de la seva època, que ja existien. Un es diu el batila, que és un pastís rodó format per capes de pasta bric fregida i crema, i després l'altre està basat en l'isbàquia,
que és, representa bàsicament un, és un dolç fet amb massa de farina, ametlla i mantequilla, que també es fregeix i s'acaba pintant amb mel i sèsam. El que hem fet nosaltres és retallar la pasta brica a forma rectangle, que la fregim també i realitzem com un sàndwich fet a partir de la crema de llimona infusionada amb canyella, i l'acabem pintant també amb mel, com representa els altres postres, i l'acabem amb punts de praliné de sèsam, una mescla d'espècies, que en aquest cas és canyella, comí i gran masala, i l'acabem finalment amb una mica de sèsam blanc. Ara aquí està fent el sàndwich, que acabarem amb la crema de llimona i es munta tot junt. Val. Sobretot en aquest sentit, el punt d'unió que tenen tots els postres, per mi va ser una de les coses més complicades a l'hora de pensar tot el que eren els postres, que era molt difícil perquè realment els postres no van començar a evolucionar a partir de la segona etapa que parlaran ells, que va ser el cristianisme. Més o menys a partir d'aquesta etapa sí que es va començar a desenvolupar tots els postres que eren típics, no d'aquí, però sinó de la torrija, la crema catalana, el menjar blanc, tots aquests que coneixem habitualment i són els tradicionals, van començar en aquella època. Però abans d'aquella època, si us heu adonat, pràcticament tots els postres tenen mel. Era l'única manera que tenien d'endolçar. Aleshores, no va ser una mica fins al descobriment d'Amèrica que es va començar a portar la canya de sucre i tot va evolucionar molt més. Saps? Aleshores, no deixen de ser postres molt senzills, però que estan molt ben executats. Per exemple, el primer de tots, els ibercabons, no deixen de ser tres elements, però que al final són tres elements que coneixem i encaixen perfectament. Saps? Aleshores, continuem amb el cristianisme. Ahora iremos con el ganutillo. A medida que vaya haciendo la elaboración, pues iremos describiendo lo que está haciendo. Sí. Bueno, has estado estirándola, ahora mismo estirando la masa de Exacto. la pasta de cigarrillo que utilizamos con este molde rectangular. Y luego procederemos con la primera cocción, que será 140 grados, unos 2-3 minutos, lo suficiente como que para que coja cierta textura. Para luego, posteriormente, enrollarlo en los tubos de metal con los que luego haremos la segunda cocción a una temperatura un poquito más alta para que quede ya rígido y para que sea más fácil luego de rellenar y que mantenga la estructura, digamos, del canutillo. Aquí nuestra compañera va a empezar a emplatar el canutillo. Bueno, no sé si queréis enfocarla. Aquí está el canutillo finalizado, que bueno, bastante sabor a canela, muy bueno. Empezaremos por los laterales con un bizcocho de almendras. En el interior pondremos menja blanc por ambos lados y en este caso vamos a rellenarlo de un par de grosellas, que le va a aportar ese frescor. Esa frutalidad, digamos, al postre. También lo interesante es que el interior podemos cambiar la fruta según la temporada que convenga. En el restaurante hemos ido cambiando, hemos introducido tanto cereza como higos, melocotón, ahora que hemos tenido presente todo el verano. Bueno, y las grosellas también, pues es ese reducto de lo que quedaba de verano, ahora ya. No, però és molt interessant perquè és el que hem anat explicant i per això som a dins un mercat que en el moment que hi ha la millor fruita és el moment d'aprofitar-ho. También es interesante mencionar que nuestra versión del menja blanc es más del territorio de aquí, de Tarragona, y especialmente de Reus, que mi compañera es de allí. Ah, sí. No le hemos dejado explicar este postre porque igual se emocionaba con las almendras, igual ya no terminamos la ponencia. Siempre va tirant cap a la terra. Ho porta l'ADN, no? Tirant cap a casa. Está la versión más tradicional, que se hace con leche y esta harina de arroz en la zona del Delta. Sí. Pero nosotros hemos optado pues, por esta leche de almendras infusionada con limón y espesada con harina de maíz. Por lo tanto, es apta para gente que no puede consumir el gluten. Muy importante eso también. Y bueno, aquí, como veis, hemos terminado con tres puntitos de menja blanca arriba y luego con un puré de albedo, dos puntitos de un puré de albedo. Que, bueno, antes ha comentado la compañera que ha estado con las mandarinas escaldándolas. El proceso es similar. En este caso lo hacemos con peladuras de limón. Las escaldamos tres veces
para que pierdan ese punto amargo de la piel y solo conservar pues eso, lo cítrico, lo potente del limón. Y así terminamos. Tenim aquí 2.000 anys, o sigui, tota una història des dels orígens, diguéssim, fins a l'actualitat quasi, no? Sí, exacte. Doncs, un son que se me'n van. Aleshores, finalment acabareu amb el gelat. Val? Aleshores, li acabeu de posar el gelat d'espècies. Això segurament seria el que fem abans de sortir a servei. I just quan ens ho demanen, acabem de ficar el gelat d'espècies i ja sortiria. Aleshores, l'ordre és exactament en el que s'ha emplatat, que seria els ibercabons, romans, els sarracenos i els cristians. I aquesta seria la primera seqüència del nostre menú homenatge. Aleshores, acabem de ficar el gelat. Vinga. Aquesta és la part de... Vinga, va, la part de l'immediatès. Encara poso notes. Vinga, Laia, va. Que la veritat no he comprovat com estan els gelats. Ah, mira, molt bé. Que creiem sobre la galeta. I ja ho tindríem. Un aplaudiment ben fort per aquesta primera sessió dels postres històrics, els postres de la cronologia de l'Ebre, amb el Xetxo, la Sierra i la Laia... I la Laia Linares, veniu cap aquí, farem la foto. Perquè, com heu vist, a l'escola, tan important és l'execució, tan important és la disciplina, o tan important és fer bons postres, com també la comunicació, cosa que personalment dono molt de valor, que quan hagin estudiat i estiguin estudiant, a més, tinguin això, una comunicació fluida i de cares al públic, sense por escènica. Poseu-vos aquí. Un aplaudiment, doncs, pel Xetxo, la Sierra i la Laia Linares, de l'escola de Villarretiro, dos alumnes, la seqüència cronologia de l'Ebre amb aquesta història en forma de postres. Moltes felicitats. Vinga. Vinga. Ei, que aquests són els que d'aquí 4 dies ens haurem de refiar, eh? O sigui que, moltíssimes gràcies. Perfecto. Xetxo i Laia. Vale. ¿Quién le toca ahora? ¿Estamos? Ok. Ok. ¿Qué? Sí, ho emplatareu aquí. I ara continua, Nil, continua la història. Sí. Aleshores. Perfecto. D'acord. Doncs ara mateix el Samuel i en Adri ens acabaran d'explicar el que seria l'última etapa del que seria la nostra, l'actualitat en el Delta de l'Ebre. I aleshores explicaran una mica de que... Així ho explicaré jo una miqueta, però ho acabarà d'explicar el Samu, ¿vale? De que està basat en l'actualitat, en què ara mateix hi ha una globalització sencera en el món i que qualsevol part del món podem aconseguir un producte que... de qualsevol part del món, que estem totalment globalitzats i que podem fer servir quasi qualsevol producte. Aleshores, ens hem inspirat una mica en una fusió de cultures. Segueix. Bé, molt bon dia a tothom. Nosaltres començaríem amb l'última seqüència dels postres del menú homenatge, que s'inspira en la globalització dels productes. Nosaltres fem una fusió entre, en aquest cas, Xerta i Japó, donant èmfasis així als cítrics de Xerta ara en plena temporada i productes clàssics del Japó com el shisho, el gengibre o el miso. Començaríem el plat amb una llàgrima de gel de mandarina. En aquest cas seria de gel de mandarina. Aleshores, un ganivet. Bé, perquè ara no trobo ningú. Què falta? No, un ganivet. Un ganivet, ara ens portaran un ganivet. O dos, o tres. En qualsevol cas, sobretot, és això, aprofitar productes. Gràcies. Igualment, ara... Ah, bueno, merci. Hem trobat això, productes, ara comencem a fer servir de mandarina. Sí, és cert que ara mateix està una mica àcida, que ara li falta una mica. Però, de la mateixa manera que ha dit el Xetxo, que en el canutí ja anaven canviant la fruita, nosaltres en aquest, a l'actualitat, no, fes-ho tu, hem anat canviant una mica la fruita de temporada. També igualment que siguin fruites que es facin servir al Japó,
en aquest cas. Sobretot, quan és l'època de primavera, toquem el que és la fruita de la cirera, aleshores canviem i versionem una mica el que és el postre, però fent servir com de punt de base les dues cultures, que és el Japó i el Delta de l'Ebre, i en aquest cas doncs, feien servir la cirera. D'acord? Deixem-ho. Molt bé, ara, després de la llàgrima de gel de mandarina, continuaríem amb tres punts de ganache de xocolata i garrofa, que en aquest cas la garrofa és un producte que molt present a totes les Terres de l'Ebre. Continuaríem amb un cremós, uns punts de cremós de miso. Que el miso bàsicament és una pasta pura de soja fermentada. El bo és que això ho fem servir amb xocolata blanca, fem un cremós habitual amb el que seria la nata, el sucre, la xocolata blanca i el miso i una mica de gelatina. Aleshores, queda una textura molt cremosa, molt untuosa i li dona aquest punt salat de la pasta de miso. Vale, seguiríem amb uns punts de gengibre. Que això tan sols és fer un licuat de gengibre, triturar-lo i el texturitzem una mica. Ja, deixo aquí. Perfecto. Quina sort que arribés el gengibre aquí, eh? No us agrada molt el gengibre? I... No el feu servir per infusió, per postres, per menjar? No, la veritat. Hi ha coses que s'agraeixen molt, la canyella, el gengibre, el cacau... Vale. Si no, què tindríem? Ja tenim coses bones, però quina sort. I ara seguiríem amb un gel de mandarina i xixo. I a continuació hi afegiríem uns talls de mandarina fresca. Ara uns trossets de brownie, de taronja i xocolata. Anem a poc a poc, que si no, no li dona sense temps. Sense pressa, Samuel, tranquil, que no marxaran. Aquesta taula ja sap que necessita temps tot plegat. Fem un favor. Bé, hi afegim uns trossos, com he dit, de brownie, de xocolata i taronja. Particularment aquest brownie el nostre xef Nil el fa sense farina, que seria un... Com hem dit abans, la noia de les luciérnagues. És més factible a l'hora dels al·lèrgens i les intoleràncies. Sí, per tota aquella gent que és intolerant al gluten... És perfecte. De fet, ara ja el primer que demaneu quan la gent reserva o bé sempre. És algú té una intolerància, alguna al·lèrgia? Sempre. O hi ha gent que també té tonteries, però parlem de lo seriós i important. No, ja, evidentment, el fet de que hi hagin al·lèrgies o intoleràncies no és cap problema, al cap i a la fi. Sobretot és a nivell organitzatiu. Exacte. De que ens puguem preparar per elaborar coses sense diferents al·lèrgies i intoleràncies. Aleshores, finalment... Seguiríem amb un nougatín de nips de cacau. Vale. Els nips de cacau només són la fava de cacau que ja ha sigut deshidratada, aleshores ha sigut torrada i l'hem triturat. Aleshores, amb això hem elaborat una galeta que està feta amb caramel, majorment. Saps? Aleshores, finalment, què faltaria? Finalment, per acabar, hi afegiríem una quenel de gelat de xocolata i garrofa. Vale. Que la garrofa també l'hem fet servir fosta, però... I a més, ja fa molts d'anys, incorporada, a vegades com a únic recurs, ara ja com a alternatiu, en els postres. Aleshores, la garrofa el que té és que... És això que acabes de dir, que és un element que anteriorment és que no es feia servir pràcticament mai. I va haver-hi un boom fa un any o dos que la gent va començar a fer servir garrofa. I és superinteressant perquè sí és cert que recorda molt el cacau, però... El sabor és totalment diferent i és un producte que tenim aquí a la mà i es pot fer servir de múltiples maneres. I finalment... I per últim i per acabar el plat hi afegiríem a sobre la quenel una dentel de taronja, que particularment la dentel és una de les galetes més fines de la pastisseria. Sempre els hi dona problemes perquè a l'hora d'emplatar es trenca i és bastant delicada. D'acord? Molt bé, doncs això seria el plat. És que no es veu l'imatge del plat que tenim... La imatge del plat... No, l'estàs fent tu, no? És que no la veig aquí. Ara. Val. Això seria així. Val. Aleshores, sempre a l'hora de menjar seria trencant el que seria la galeta dentel i acompanyant-ho amb tot el postre en general. Doncs un altre capítol de la història amb molts de components
amb molta varietat, de l'Adri Martínez i el Samuel Saborit. Perfecte, Samuel i Adri, moltes gràcies i també felicitats, sí, perquè a l'hora d'explicar és molt important i molt interessant. Sí que potser aquesta complexitat, pensem que estem parlant d'aquest restaurant en què hi ha 18, sobretot moltes coses diferents en cada menú, i que no és tant per atipar, sinó perquè la complexitat que us sembla és perquè puguem degustar moltes coses en un mateix espai. Doncs moltes felicitats, Samuel i Adrià, perquè ho heu fet també molt i molt bé. Moltes gràcies. Perfecte. O taza. Perfecte. Molta força aquest jovent, Nil. Escolta'm, això és un equipàs, eh? No, home. Sí? Ha tingut un bon entrenador. Oh, això és vital. Està entrenat. Això és vital. D'acord, vinga, anem pujant. Val. Perfecte. El Jordi. Val, d'acord. I qui tenim ara? En Camilo. Jordi. I el Diego, molt bé. D'acord. Mira, passo això. Val. Jordi i Camilo. Val. A més, aquests estudiants són de diferents llocs. Després no sé si val la pena ni el presentar-los, però a l'escola de Villa Retiro ve gent de diferents continents, m'atreviria a dir, per tant, que tots venen a estudiar, a aprendre i a treballar. Mira, que curiós. Aquest encara no l'havíem vist, aquesta temporada. Com li dieu aquí? Caqui? Sí? Caqui, Palo Santo? Palo Santo. Molt bé. Va bé, perquè també és molt instructiu i molt enriquidor conèixer el nom, igual que els bolets, els peixos i així, de cada territori, de cada cosa, perquè fem vocabulari i a l'hora d'explicar-ho s'ha de fer referència en el lloc on la gent es troba. És molt important. Molt bé. El micròfon? El micròfon? Ai, tant. Ostres, pobre. Val. Aviam si el deixo sense veu, amb el Jordi. Val. D'acord. Està obert, Jordi, està obert. Prova. Sí. Perfecte. Val, perfecte. Doncs, Jordi, explica'ns una mica de què va el postre. Bueno, si faré l'explicació en castellà, perquè el Camilo... Ah, sí, cap problema. M'heu dit, ell... Com se senti còmode, el Camilo. Bueno... D'on és el Camilo? D'Equador. És que ens hem oblidat una mica, Nil, d'explicar que teniu alumnes de tot el món. Sí, no, evidentment. I que així també la gent sap que han vingut fins aquí per estudiar, per aprendre i per incorporar-se al territori. Per tant, tu mateix. D'acord. Bueno, pues, es tracta d'un prepostre del nostre menú clàssic. Sí? Em sentiu bé? Ah, sí. I, bueno, empiezo en castellano. Se trata d'un prepostre de nuestro menú clàssic i basado básicamente en producto de temporada, que es, en este caso, el caqui es el protagonista, ¿no? Entonces, empezaríamos, pues, haciendo si puedes empezar con... Vale. ¿Empiezas con la crema de vainilla, sí, si quieres? Puedes empezar con la crema de vainilla. La crema de vainilla, bueno, se hace, pues, a partir de escalfar huevo con nata, azúcar, luego añadimos gelatina, mezclamos, añadimos luego la vainilla, dejamos que cuaje y cuando está cuajada añadimos y en frío añadimos lo que sería el ron, ¿vale? Sí, está bien. Encima del cremoso le pondríamos un crumble tradicional, que no tiene mucho secreto, es para darle un toque crujiente, jugar con las texturas. Exacto. Encima pondríamos un puré de caqui, tal cual se deja que tenga esta textura untuosa, agradable para el paladar. Que bo que és el caqui quan toca, sí. Que golós, és una fruita golosa, d'aquesta que et pots embrutir molt, però és igual, cap problema. Sí, normalment el caqui el que té, el problema una mica el que té, és una fruita molt poc valorada, o realment jo l'he vist fer servir molt poc en el que serien els postres, i aleshores, sobretot per al punt de que té un punt d'aspre, que és una mica astringent a la boca i a vegades, si no està en el punt correcte de maduresa, doncs és bastant
com ho diria, una mica complicada de fer servir. Aleshores, nosaltres, una vegada ja hem fet servir el puré de caqui, nosaltres el que fem, també fiquem una mica de caqui fresc, que el marquem a la planxa, vale? I el saltegem amb una mica de mantega. Aleshores, sobretot és una mica el que he dit, de que al final el més important és que el caqui estigui en el seu punt de maduresa. Aleshores, el marquem una mica a la planxa i un cop li donem la volta, li acabem de ficar, i flambejar una mica de ron. D'acord? Aleshores, no fa falta durar-lo molt, perquè si es cuina massa queda totalment trencat. Val? I aleshores li donaríem la volta i flambejaríem una mica. Sí, aparta una mica que potser... No sucarrimis al càmera, que encara li queda una sessió. Quan fem més quantitat ja més ronja és més impressionant, no? La flama, però ara ha sigut molt ràpida. Foli, que problema. No? Aleshores, sí, és cert que nosaltres en el servei ja deixem el que és el caqui muntat i ja flambejat, i finalment, quan ens ho demanen, li acabem de donar una mica de calor. No ho fem al moment. Però, en aquest cas, ho fem així una mica a la minut i ho tallem en uns daus que siguin més o menys d'aquesta manera. Quina bona olor, eh? Sí, no, al final... No sé si us arriba aquí davant, però esclar, al moment de posar-lo allà a la paella amb la mantega, de seguida agafa aquesta... Ja el caqui en si, quan és madur, és com una compota que t'explota. Exacte. Per tant, si li dones això... Us ho deixo aquí. I ara el Camilo... La cuchara, acabes de ficar-ho sobre el postre. Bueno, ahora ponemos unos daditos encima. Vale. Vale. Vamos a poner un poco más. Eso es, perfecto. Perfecto. Entonces. Bueno, continuaríamos con un helado de mató, que haríamos una canel. Perdón. Aquí tenemos lo que es el gelat de mató. Sí. Vale. Sobretot al final, el gelat de mató, per mi, és un dels meus gelats favorits, perquè ho pots combinar amb pràcticament qualsevol cosa. Aquests tipus de sabors que són un sabor làctic... Hòstia, tenim l'espuma lluzo, porfa. El que són els sabors làctics, el mató, el que és el recuit també, tots aquests tipus de sabors, és perfecte perquè es pot combinar amb qualsevol cosa. Saps? I aleshores, el que més m'agrada d'això és que és un sabor super cremós i super tendre. Aleshores, dir, només com a curiositat la diferència, saps? Que el recuit que hem fet servir aquí, en el panel del primer postre, i el mató, el recuit, quan es menja, és molt més tendre. Normalment el que fem servir és un recuit fonteta, que és un recuit de cabra, que està embolicat en un drap, i aleshores és un molt més tendre. En canvi, el que és el mató, la sensació sempre que m'ha donat és que és molt més desmigat i potser la textura no és tan agradable, però en el sabor, fer-ho servir en el gelat queda perfecte. I finalment, nosaltres fem servir el yuzu, vale? Que és un típic, és com una llimona japonesa, que és igual d'àcida, però el que és sobretot diferent és a nivell de l'olor que fa. Vale? Vale, col·loques tu. Vale? I això ho ficaríem davant del client, un cop ens ho demanen, se'n portaríem amb el gelat, i el client, la gràcia és que de dalt cap a baix es menjaria tot el postre combinant el que és el mató, l'espuma i sobretot el caqui amb la crema. D'acord? Ho tenim. Sí, perfecte. Ho tindríem. El còctel de caqui yuzu executat i explicat pel Camilo Simón i el Jordi Piqué. Camilo, l'any que ve ho expliques tu. Sí? Sí? Soy tímido. Ja se't passarà. Això, amb un any a xerda, se te passa tot. Exacte. Moltíssimes gràcies. Un altre postre del Villarretiro, perfecte. Jordi Piqué, Camilo Espera, Simón. Espera, la foto. Amb aquesta fusió i amb aquests equips que són part de l'equipàs del Nil, vale. De Villarretiro, i que a més formen part també d'aquesta sessió tan fantàstica i a la vegada divertida. Agafeu la copa. Sí, home, sí. Ai, com si fos la Champions. Sí. Hem de fer una foto una mica més gamberra, eh? Això és molt formal. Sí, no, la formalitat no fa falta. O sóc jo que m'esvero. Professionalitat sí, però formalitat no. Exacte. Moltíssimes gràcies. Jordi Piqué,
I Camilo Simón, amunt, amunt. Perfecte, perfecte, perfecte. Vale. Vinga, ara anem. Vámonos. Aquí tenim ara el Charles i l'Aleix. Sí, no? Vale. Vinga, va. Molt bé. Dos més amb aquests postres, aquesta sessió magnífica. Vale. En aquí agraïm molt que no ha pogut avui ser aquí per amistat i pel carinyo que li tenim és en Frank, en Fran López, que és una mica també l'ànima, la columna vertebral. Ell és part de tot l'estaf, però Fran López és una mica el que sempre ens ajuda, ens participa. Sí, no, evidentment. Col·labora. També. I és el creador de tot aquest fantàstic espai immens que és el Villarretiro. Sí, no, i al final que és maco el fet de que, per exemple, tot el que és l'experiència d'una estrella Michelin, tot el treball que suposa, les hores i a més. La veritat és que és curiós perquè hi ha molt poques escoles que facin això, de que realment els alumnes visquin el que és l'experiència d'una estrella Michelin. I per mi jo crec que és de la millor manera d'introduir algú en el món laboral, perquè moltes vegades a l'escola s'ensenya i evidentment s'aprèn de tot, però que on s'aprèn de veritat és quan estàs treballant. I aleshores... Mira, jo sempre els explico quan vaig a fer xerrades. Quan surts de l'autoescola, en realitat no tens ni punyetera idea de conduir, sí, però tens el carnet. Quan surts de l'escola i has fet això, ja ets un professional. Perquè ja has conduït per autopista, per camins de carro i per carreteres secundàries. Per tant, exacte, molt bé, fantàstic. Doncs vinga, va, som-hi. El Charles i l'Aleix. Vale, perfecte. Bueno. Okay. Buenos días con todos, un placer. Quien está hablando, Charles, y aquí mi compañero Aleix. Vamos a hablar en este día sobre lo que es el famoso, igualmente, que nosotros conocemos y ustedes también conocen como la Contesa. Tradicionalmente la Contesa está hecho con nata montada y dividida ahí, se le divide en placas de chocolate negro. Sí, por pues nosotros le hemos dado una versión muy distinta, la que ustedes van a ver este momento. Vamos aquí con mi compañero primeramente. A empezar con nuestro coulis de cacao. ¿Te servía eso? Sí. Espera, que repasamos el plato. Acabas de dar un aguazo. Ah, sí, això és molt important. Sense humitat, sense pols, impecable. Sí. El que fem servir és la comtessa tradicional que menjàvem els diumenges amb el pollo a l'as, bueno, o almenys jo ho feia així, que era la típica barra que compraven aquesta congelada. Jo de petit me la menjava sencera, tenia molta gana. Doncs una mica el que fem és una mica la nostra comtessa, una mica reinventada, i com la tradicional ha dit el Charles, que és nata amb capes de xocolata negra, en aquest cas fem servir el que són, en vez de nata muntada, textures de diferents xocolates, i després el que són les capes del mig és la xocolata blanca. Val? Uh-huh. Canviem una mica tot això, i ara mateix ja està començant amb un coulis de cacau, val? Que pintem una mica tot el que seria el plat. Perdó, Charles, te quito el protagonista. Charles, dale, dale. Ok, entonces, como ya estamos observando, ya hemos hecho el montaje aquí en el plato de nuestro coulis de cacao, este momento vamos a ponerle nosotros crumble de cacao también, para nosotros empezar ahora con la primera capa de chocolate. Este caso es chocolate, creo, de la... fábrica de chocolate, creo, de Tortosa. De Tortosa, pues, y tan. Ellos ya tienen 60 años con la misma receta. Entonces, nosotros podemos igualmente ver que ellos siguen conservando su tradicional receta. Ya hemos colocado. Ahora nosotros vamos con lo que es el cambio que nosotros hemos querido hacer, que en este caso es la placa de chocolate blanco. La tradicional, como les decía, llevaba chocolate negro. Aquí vamos a colocarle la placa del chocolate blanco. Ahora nosotros vamos con la siguiente capa, que es un cremoso de pasta de almendra. Exacto. Sí. Sí, que al fin y al cabo, la verdad, de frutos secos a mí siempre me han encantado. Y no deja ser la misma elaboración, casi igual, ¿vale?, de cremosos que hemos utilizado anteriormente. Entonces, en este caso, cogemos las almendras, las tostamos y después de tostarlas durante unos 10 minutos en el horno, las hacemos en pasta. Y entonces, con esa pasta es lo que le elaboramos este cremoso. Al fin y al cabo, serían tres capas de esto, de lo que es el cremoso, creo. Aleix tiene un poco de tembleque de manos. Sí, no, Satan y Bombón. Aleix, Aleix. Bueno, no pasa nada.
Bueno. Entonces, ya como mi compañero, ustedes pudieron observar, colocó la segunda placa de chocolate blanco. Perfecto. Y vamos con la siguiente capa, que es un mousse de chocolate. ¿Sí? Eso también igualmente. Si ustedes observan, ya tenemos tres texturas de chocolate distinto. Perfecto. Ahora, para finalizar en la parte superior del chocolate, nosotros vamos a poner polvo de nibs. Bueno, en este caso serían nibs triturados, ¿vale? El que hem fet servir anteriorment en el nougatín de l'actualitat, d'un dels postres que hem presentat, que és aquest d'aquí. Sí. Llavors, són aquests nibs triturats i una mica caramelitzats, ficats de sobre per donar-li un punt més cruixent. Això, si ho provem, això perquè està caramelitzat, però realment és super amarg. És pràcticament com menjar cacau en pols. Aleshores, sempre va molt bé ficar-li un punt a sobre per donar-li aquest sabor més a cacau, més pur. Aleshores, perdona. Bueno. Ahora, como término final y para adornarle a nuestro plato, vamos a colocarle encima del crumble lo que es el helado de vainilla. El congelado es una mica profund, ¿eh? Ara mateix està... Sí. Aviam, vale, el tenim? Sí, tranquil. Aquí el encontro. Mentre el Charles fa la retransmissió, anem trobant tots els elements, ¿eh? Bueno, vale. El chocolate, igualmente este de vainilla, será nuestra quenel que adorne este delicioso postre, que es la versión de la condesa. I així ho tindríem. Molt bé, molt bo. Una gran obra. Moltíssimes gràcies per la retransmissió del Charles Millán i per aquesta posada en escena. Aleix, Aleix, ja pots respirar. Ja pots respirar. Fantàstic. Val, perfecte. Nil, una posada en escena impecable. Estem segurs que és un equip guanyador. No sé si hi ha alguna altra cosa. No, tenim, no? No, ja ho tindríem. Tenim tota la seqüència de la cronologia de l'Ebre, la història en format de postres. Crec que és molt interessant aprendre història mentre estàs assaborint un postre. Tenim l'actualitat, que no podia ser més trencadora i contemporània, el còctel de caqui i yuzu, aquesta fusió de cultures, el caqui i el yuzu, i aquesta nostra comtessa, que qui no recorda, a part d'ell que se menjava una dentera, qui no recorda l'eufòria de la comtessa el dia que va arribar aquí, no? Exacte. Molt bé. Sí, sí. Què fem? Doncs jo ara mateix un aplaudiment estaria bé. Que pugin tots una altra vegada. Que pugin tots. L'aixeixo, l'Adri... La foto de l'Insta, ja. La foto de l'Insta. I això ha sigut una aventura extraordinària. Agraïm moltíssim a la gent de Villarretiro, la Txetxu, l'Adri, el Samuel, el Charles, la Laia, el Jordi, Camilo i l'Aleix. Espectacular. Fantàstic. I moltes gràcies. Tenim assegurat el futur dels postres. Tenim assegurat que hi ha una generació fantàstica de tots els racons del món. No me'n recordo ja dels països, hi havia Ecuador, bueno, hi havia de dos costats, tu d'on ets? De Cuba, molt bé, d'Ecuador. Els catalans de Reus ja ho sabíem, vosaltres d'on sou? De Tortosa, això és territori. De Saragossa, molt bé. I qui faltava? Ah, no, en falta un. Falta un dels que es retransmitia. Bueno, cap problema. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ha sigut un gran plaer. Visca... Espera un moment. Visca el Villarretiro. Ah, ara bé, ara bé. Una nova fornada, gent jove, gent amb moltes ganes, que la seva sortida... Vale, una foto. A l'Adri. Perfecto. Vale, nois. Fantàstic, ha sigut un gran plaer, us ho agraïm i prometem visita a Villarretiro i també us emporteu entre tots uns lots de productes al territori d'oli i arròs. Ara desmuntarem la parada i agafeu els d'aquí, o sigui que tenim l'oli de la Terra Alta i arròs de l'ODO Delta de l'Ebre. No patiu, n'hi ha per tothom. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.